Estem d'un arbre d'un ametller de la varietat Bairo. Aquest ametller se va ficar aquí al terreny, se va plantar al juny de l'any passat. És un arbre que venia de Viver, que estava bé, venia amb testet, era una planta que havia plantada a l'estiu amb testet. Aquest arbre, quan el vam plantar, arribava aquí, tenia uns 40 centímetres de terra, se va plantar, ja que era l'estiu, que és el moment més idoni per plantar aquest tipus d'arbre amb testet, al moment del plantar se va ficar ja el tutor de seguida per poder lligar l'arbre i poder el guiar que ens pugi molt recte, una cosa molt important. Els ametllers tenen que pujar molt rectes perquè ja que després hem de collir amb vibrador interessa que el tronc estigui molt recte i que a l'hora de collir sigui fàcil. Vam lligar-lo i el vam regar. A partir d'aquí l'arbre va començar a créixer. Durant l'estiu ja hem tingut els cuidados necessaris de tractament, de plagues, de regar, d'abonat i de rec, i arribat ara a l'hivern tenim aquest arbre. Ara aquest arbre l'hem d'esporgar. Ara aquest arbre està en el moment ideal per fer el punt de la creu. Què vol dir el punt de la creu? És tallar l'arbre, perquè d'allà on tallarem és forçar, perquè ens surten les mares, les rames fortes, les mares, però on hem de formar la copa de l'arbre. Aquest punt de la creu nosaltres recomanem fer-lo sobre 1,10 m d'alçada. Per què 1,10 m? Penseu que això s'ha de collir amb vibrador, amb un paraigües invertit, i perquè entri el vibrador necessitem uns 80 centímetres del terra. És a dir, nosaltres tallarem a 1,10 m, els últims 30 centímetres els deixarem per poder inserir totes les rames per formar la copa de l'arbre, els altres 60 els necessitem per entrar en el vibrador, i els altres 20 doncs perquè el vibrador no ens toqui a terra i arrosseguem la manguera de goteig o que arrosseguem la màquina pel terra. Llavors, per fer 1,10 m, us ajudarem d'una cinta i... Veu? A 1,10 m farem el primer tall. Això és molt important, perquè si tallem massa alt, ja sabeu que els arbres aquests d'aquí, al sortir les rames molt fortes, tenen forma de cap gros, i és molt fàcil que se mos tombin. Llavors, per això, massa alt és recomanable no tallar. I massa baix tampoc, perquè llavors totes les rames que ens surtin d'aquí ens molesten per poder entrar en la pinça. 1,10 m, pensem que és una mida molt correcta. I ara, totes les rames del seu voltant de l'arbre, què farem? Doncs les tallarem totes a 2 iemes, aquí. Per què les tallem a 2 iemes? Doncs perquè volem que ens tornin a brotar amb força aquestes rames. Llavors, què fem? Retallem totes les rames a 2 iemes. Com hem dit abans, aquestes rames, les rames que ens tornaran a sortir d'aquí, totes les rames són importants, tant les de la part de dalt com les de la part de baix. Per què? Doncs les de la part de dalt, dels últims 30 centímetres, aquestes rames les utilitzarem per formar la copa de l'arbre. I totes les altres que ens surtin d'aquí cap baix, les utilitzarem per engruixir el tronc, perquè el tronc es faci doble. Ja sabeu que els arbres respiren per les fulles i com més fulla hi hagi, el tronc més doble es fa. Aquestes que són massa fondes ja les arrasarem i són molt fortes, i les altres deixarem així. Aquest arbre ara ja està perfectament esporgat. Què farem ara aquí a la primavera següent? L'arbre ens empezarà a brotar, ens empezarà a treure rames per tot el seu voltant. Nosaltres vindrem aquí al mes de maig i les rames que estan pel davall de 80 centímetres les pinçarem. Què vol dir pinçar? Pinçar vol dir tallar-les de la punta per parar-los el creixement. Què fem amb aquesta operació? Parem la rama, la mantenim aquí retenida uns 10 o 12 dies i mentre aquestes estan retenides les de dalt continuen creixent. Després què passarà? Doncs d'on hi ha una rama n'hi sortirà 3. Quan aquestes rames tornaran a tindre 25 o 30 centímetres més, tornarem a passar i les tornarem a tallar. Que això ja anirem allà al mes de juliol. I les de la part de dalt de tot, des dels últims 30 centímetres de dalt, de moment no els hi farem res. Si quan som al mes de juliol veiem que n'hi ha alguna rama molt central, que sabem segur que ja no ens serveix per formar la copa de l'arbre, podem passar i la podem espuntar. Però en cas que no ho veiem molt clar, perquè a vegades pel vent les rames canvien de posició, és millor deixar-les que pas fer-los alguna cosa.